Gràcies per dedicar el vostre temps lliure de divendres del vespre amb aquest temps. I venir aquí a un acte del sindicat. Vostè, en defensa del català. Gràcies dic perquè aquí hi ha unes persones pues, que s'han ofert i que han vingut transmetre la seva opinió, experiència en relació a aquest tema que ara mateix, com a mínim, el sindicat vostè que ens preocupa i és la defensa del català. Que li diem defensa perquè estem en un moment de defensa degut a moltes qüestions que vosaltres ja coneixereu, però entre elles el 25%, la sentència del 25% del Tribunal de Justícia, certa animadversió a poder-se comunicar i viure en català a tots els àmbits de la nostra vida, certs grups que jo diria que desprenen una mica d'odi per tot això que sembla el que és el català, per la minorització que s'està donant a les aules, perquè el català s'està deixant d'utilitzar en la gent jove, perquè veiem els mitjans de comunicació que utilitzen altres llengües quan sent públics haurien de ser prioritàriament en llengua catalana. Hi ha moltes raons. Sí, perdó. No t'estem sentint al fons. Ah, com se diu? Però no, no repetiré. Estava dient, no? Que li diem defensa. Ara sí, sí, sense, tampoc? Millor. Sí. Millor, però és que el sentiu amb elles, vull dir que són les que han vingut aquí a donar d'alguna manera el seu testimoni. Tot i sabem que tenim poc temps, perquè a dos quarts de vuit hi ha un acte aquí, i llavors segueixen sense escoltar el mig. Però la resta, més o menys? Sí? Sí, sí. D'acord. A veure què se manca el fil. El que estava dient, que són elles les que han vingut aquí, sapiguem que tenim un temps just, però també entenem com és important donar un testimoni de la realitat de l'estat del català, especialment en l'educació, però jo crec que és ampliable a tots els àmbits de la vida. I llavors, com que l'important és sentir-les amb elles, jo començo a presentar. La primera és Berta Serra, és filòloga catalana i és de la plataforma Per la Llengua. Apartat o d'educació? Sí, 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 de la Comissió d'Educació. De la Comissió d'Educació. No, jo no parlo més. Ara parlo. Parlant amb aquell, suposo que se sentirà. Berta, quan vulguis, gràcies. Bona tarda. Jo intentaré parlar en primer lloc de la situació que tenim a l'escola respecte a la llengua. Després comentaré quina hauria de ser més o menys o quina penso que seria una actuació possible que podríem fer. En el context social que tenim, a qualsevol lloc on anem, a tot arreu, anem al supermercat, anem a una botiga, anem a comprar-nos un jersei, anem a qualsevol lloc, i la dependenta o el dependent no entén el català o bé no el parla. En molts casos no podem demostrar que el català serveix per a res i per tant és difícil donar-li importància a l'escola perquè allà on vagis pots entendre amb algú, comprar, viure, sense parlar el català. Com a resultat, l'acció hauria de ser conjunta. Hauria de ser tant en la societat com en l'escola, perquè l'escola sola no pot funcionar. La situació d'escola no serà bona mentre la situació del català a la societat no sigui bona.
Contínuament ens arriben a la plataforma moltes denúncies per mala atenció a la sanitat, entre d'altres. I bé, s'ha d'exigir que la llengua preferent d'atenció a la sanitat de l'administració sigui el català, o encara més s'ha de demanar que per iniciativa privada, és a dir, els botiguers o els propietaris de restaurants, que comencin a contractar aquells que saben parlar català. Ha d'haver-hi una consciència. Bé, tot seguit llegiré un fragment d'un article de Timonzo del 2002 que es diu Per no discriminar. En el sarcasme habitual de Timonzo va dir: també deu ser per no discriminar que a Catalunya a ningú no se li acut demanar que els dependents entenguin les llengües dels clients, fins al punt que, en alguns casos, sospites que l'anunci d'oferta de feina a partir del qual els van contractar especificava exactament el requisit contrari. Per exemple, es busquen caixeres de supermercat. Imprescindible no entendre el català. Clar, si els estudiants veuen que el català no te'l demanaran en la vida per a res, per què han de voler aprendre? O no només això, simplement utilitzar-lo, si total no té validesa social. Per tant, el problema no està sols en l'escola, sinó que està també fora de l'escola. I és això de fora de l'escola el que no podem obviar. La llengua no se salva només en l'escola i en TV3. I la prova que la llengua no se salva només en l'escola i en TV3 és que no parem de retrocedir, no parem de recular. En l'arraconament i la desgregació d'una llengua és evident que intervenen diversos factors. En primer lloc tenim el nombre de parlants i després seria que un idioma usat diàriament per centenars de milers de parlants sembla que no corre cap risc de ser substituït. Però, i si els parlants són pressionats o troben incentius per canviar de llengua? I si l'idioma s'adultera i es desfibra internament i a causa d'interferències d'unes altres llengües? A un article publicat a la revista SAO de Xavier Serra deia que el ioruba és una de les llengües més parlades de l'Àfrica Occidental. Es parla en comunitats ubicades dins les fronteres estatals de Nigèria, Benín i Togo. A Nigèria hi té l'estatus de llengua cooficial, juntament amb la USA, l'Igbo i l'anglès. Més de 20 milions de persones el tenien fins fa poc com a primera llengua i 2 milions més el coneixien i l'usaven com a segona llengua. I amb tot, és un idioma amb moltes probabilitats d'extingir-se. Per començar, Togo i Benín encara tenen la llengua francesa com a únic idioma oficial i a Nigèria la llengua més potenciada per l'Estat, 60 anys després de la descolonització, continua sent l'àlex. Bé, i a continuació, l'article també es deia: l'aprenentatge del ioruba, a més, ha estat progressivament arraconat a les escoles i finalment ha passat a ser una matèria opcional. Molts centres educatius l'han eliminat, l'han anat eliminant dels seus currículums. Davant d'aquest nivell de desprotecció, l'idioma ioruba s'està deixant de parlar també a les classes. S'ha interromput la transmissió intergeneracional. Ara bé, allò que la majoria de les famílies ensenyen als fills no és pròpiament l'anglès, sinó un pidgin o llengua criolla. El pidgin o broken nigerià, que també és parlat amb algunes diferències a Benín, Ghana i Camerún. El resultat no és el bilingüisme, és una altra cosa. La majoria dels ioruba de Nigèria, en l'actualitat, no poden mantenir una conversa en ioruba, ni tampoc la poden mantenir en anglès, parlen pidgin. Als canals de televisió i a les emissores de la ràdio de Nigèria parlen tothora pidgin, és la llengua dels anuncis publicitaris i les proclames dels polítics, una llengua que difícilment es pot transmetre res que siga mínimament complicat. Per tant, si no fem bé la feina de l'escola, nosaltres, ja veieu cap on anem. I si anem introduint l'anglès, el castellà i tot aquest plurilingüisme, ja veieu com acabarem. Pel que fa a la llengua en l'àmbit educatiu, l'escola ha fallat, però no ara ha fallat. Està fallant des de fa molt de temps. Van començar amb projectes lingüístics que oficialitzaven el català i pretenien assegurar la immersió en zones castellanoparlants i ara amb l'excusa de la globalització i sense ni tan sols criteris pedagògics, què està passant? Al País Valencià, des del curs passat, s'aplica el pla del plurilingüisme. I quina és l'anàlisi d'això? Ja deia Fuster, Joan Fuster, amb tota la rotunditat que el bilingüisme o el plurilingüisme com a programa públic o com a objectiu polític són sempre una trampa. No hi ha mai una situació d'equilibri entre dues o més llengües
quan són presents en una societat i es disputen en un mateix espai. Sempre hi haurà una llengua dominant i una o unes llengües dominades. La influència d'una llengua dominant, quan és exagerada, produeix simultàniament dos efectes sobre la llengua dominada. D'una banda, la racona, i de l'altra, la corromp internament. La canvia. Comencem a utilitzar castellanismes. Fem el món en castellà i molts exemples. No és així. Bé, d'altra banda, si el bilingüisme o el plurilingüisme o el trilingüisme són unes oportunitats tan bones, per què no veiem programes governamentals de difusió del bilingüisme a altres llocs, com ara França? Per què a França no es comença a parlar ara a més de francès? O als Estats Units, per què no aprenen mexicà o portorriquei? O a Alemanya, per què no aprenen turc? Al País Valencià vam veure que s'aprovava la llei del plurilingüisme i molts de nosaltres vam veure ràpidament que suposaria la reducció i la limitació del valencià com a llengua vehicular de l'ensenyament en favor del castellà, a més d'una gestió de l'ensenyament de l'anglès que no tenia cap criteri pedagògic. Vèiem en aquell moment que causaria un mal irreparable a la normalització del valencià i a la comunitat educativa. I què va passar? Que ningú va aturar l'aplicació d'aquella llei, ni l'STPB, que era el sindicat majoritari dels professors i en teoria valencianista, ni Escola Valenciana, ni Acció Cultural, ni ningú. Ningú ens va fer cas quan dèiem d'aturar aquella llei. Només els sindicats universitaris. I per què? Que no es veiem vindre una catàstrofe per als valencianoparlants? Per què? Que no tenien contacte amb el professorat de la Safor, de les zones de la Ribera, etc., quan van veure i van publicar aquell primer manifest en contra d'aquesta llei? Clar, què passava? Que el conseller d'Educació i Cultura era Vicent Marçà. I Vicent Marçà és de Compromís. Ningú podia pensar que la llei aquesta faria tant de mal. Al País Valencià, el PEPLI, el plurilingüisme, condueix el mateix que li ha passat a Yoruba. Ni parlen anglès ni parlen yoruba. Parlen d'una barreja infecta que no és ni llengua, és pidgin, una llengua híbrida. La llengua no es pot salvar tenint un plantejament provincialista, pensant que el català només es parla en les quatre províncies. No pot ser que els catalanistes, els que van de megacatalanistes, no tinguin ni idea de que al País Valencià estava passant això, o a les Balears, o a la Catalunya del Nord, o a la Franja de Ponent. No pot ser que sigueu més autonomistes que el PSOE i el PP. El plantejament del català a l'escola s'ha de fer per a tot el territori català no parlant, o com a mínim per a tot el territori que cau dins de l'estat espanyol, ja que els polítics no tenen voluntat d'eixir de la seva província. Almenys votem-nos nosaltres, els de la societat civil, les fronteres autonòmiques. En dues hores de català a segon de batxillerat no és suficient. Al País Valencià en tenim més, però tampoc molt més, tenim només una més. Aquells professors de matemàtiques, de biologia, de llengua, que suposadament diuen que preferixen o que donen més valor a la matèria que expliquen que no a la llengua que la transmeten, van molt equivocats. S'equivoquen en pensar que la llengua només és un instrument de comunicació, d'idees, i que pots intercanviar una llengua per una altra, que no passa res, que l'important és que estigues transmetent els conceptes que toquen. Per què una llengua no és substituïble per una altra? Si tu estàs convençut que primer pensem, independentment del llenguatge, i quan ja hem pensat i tenim les idees formades, és quan acudim a una llengua perquè necessitem un vehicle expressiu de les idees que ja hem format, aleshores està clar que una llengua la pots canviar per una altra sense cap problema. Però el procés mental no ocorre d'aquesta manera. El procés mental fa que quan tu comences a pensar, ja estàs pensant dins dels conceptes i dins de les categories que et dona una llengua. Això fa que el teu pensament ja estigui condicionat per eixa llengua, i per això, si tu vols canviar de llengua, és donant els problemes de traducció, perquè hi ha coses que només es poden pensar dins d'una llengua i no d'una altra. El professor que no li dona importància a la llengua i pensa que la llengua és un instrument, com qualsevol altre, i que les llengües són intercanviables, és que no té ni idea. Cal fer una crida a ser responsable, perquè si no, la llengua s'extingeix. Hem de posar-nos en marxa i hem de començar a associar-nos i a militar en organitzacions que defensen el català. Cal que la societat comenci a mobilitzar-se en la mateixa empenta en què es va mobilitzar per la política, que comença a mobilitzar-se per salvar la llengua. La llengua està en un greu perill i qui no ho veja és que no vol veure. Cal recuperar el carrer i cal reconquistar el carrer.
L'escola no té sentit si en la societat no hi ha una demanda del català. I la demanda del català no ha de ser només un requisit de l'administració o un requisit de la sanitat. Ens passem el dia veient vídeos de TikTok, com aquell de la infermera, i ens passem el dia enviant missatges i els vídeos aquests i pensant que la nostra militància ja està pagada amb això. No, la nostra militància ha de ser ocupar els carrers amb la llengua, fer visible la llengua, no canviar mai de llengua, treure la llengua en totes les situacions i militar en associacions i estar disposats quan calga a estar al carrer i lluitar contra els jutges, contra l'Estat, per salvar la llengua. A nosaltres la independència sense la llengua no ens serveix per a res, perquè no som irlandesos. Què som nosaltres sense la llengua? A Irlanda, com a mínim, té una tradició religiosa que la diferencia de l'entorn, perquè, bueno, som catòlics, no? I l'entorn és majoritàriament protestant. I a més, està separada perquè és una illa. Però nosaltres, si els catalans perguérem la llengua, seríem un estat culturalment espanyol al costat d'un altre estat culturalment espanyol. No tindria cap sentit. Sense la llengua som espanyols de segona divisió. Una Catalunya independent parlant en espanyol seria un malson i seria el pitjor dels malsons. Seria haver lluitat durant més d'un segle i mig per a res. La clau de la supervivència i la normalització d'una llengua està en el fet que tu vagis a un restaurant i que el cambrer t'entenga quan tu dius que vols un plat de pasta amb formatge i no et posen cap cara lletja. Els oficis d'atenció al públic són clau, així com l'etiquetatge i les notaries. El que hem de demanar és que el prospecte del paracetamol estigui en català, perquè si no, ningú es creu que el català és una llengua seriosa. Necessitem que estigui tot etiquetat en català, però no només les galetes i el vi, sinó també els prospectes dels medicaments. En la darrera dècada, el nombre de parlants habitual ha minvat d'una manera alarmant. I a tots els territoris, al País Valencià, a les Illes Balears, a Catalunya, a la França de Ponent, a Andorra, a Catalunya del Nord. Apenes hi resten un centenar de parlants. La llengua es contreu geogràficament pel nord i pel sud i perd en densitat humana. I els governs francès i espanyol no sols no hi posen remei, sinó que fan tot el que poden per accelerar el procés de substitució lingüística. Què volen aconseguir? Més parlants? Si ja els tenen, tant el francès com l'espanyol. Bé, gràcies. Gràcies. Passo la paraula a Joan Chavarría Panisello, professor de Llengua i Literatura Catalana d'Educació Secundària, coordinador de Serveis d'Ensenyament del Català i assessor de Llengua i Intercultural i Cohesió Social del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Gràcies. Bona tarda. Bé, reprenent el fet que és molt difícil que puguem lligar tots, perquè clar, vull dir, cadascú ve des de la nostra perspectiva. Estic d'acord amb el que ha dit ella, tots els temes relacionats amb la mobilització, sobretot. Però jo us faig un enfocament, clar, jo durant gairebé tota la meva vida de docent he estat als serveis educatius, al Servei d'Ensenyament del Català, durant els anys 90 fins al 2005 i després, quan es va passar a l'equip de llengua, interculturalitat i cohesió social, no? Fins al final, fins l'any passat que em vaig jubilar. I ara us comentava amb ells, perquè això ja fa molts anys que amb els companys que hem treballat junts, doncs deia jo, a mi no em pagaran la jubilació, perquè jo el dia que em jubili diran, a veure, què ha fet vostè? Jo doncs he estat treballant per la llengua, i com està la llengua ara? I aquest és el problema. Vull dir, i el problema és que dura i perdura i durarà. Sempre que seguim en aquesta condició deu ser una autonomia. Això està més clar que ja des de l'any 80, no? Quan es, diguem, la idea central, no? de la llengua, de l'escola, era que es volia que tota la població acabés dominant la llengua catalana, clar, estem parlant d'un moment en què tenim uns famílies catalanoparlants i unes famílies castellanoparlants. I
hi ha una sèrie de famílies, no?, que doncs, volen d'alguna manera aprendre el català perquè els seus fills també tinguin les mateixes oportunitats que els altres, no?, que va ser com va començar Santa Coloma de Gramenet, i a partir d'allí doncs, hi ha també el debat de si fer una escola amb una sola línia, per tant una escola catalana, que era més que res perquè era la continuació de l'escola catalana de l'època de la República, o bé fer línies. Aquí va haver tres polítics, va haver un estir de fluixar i al final doncs, es va aconseguir que un altre dels punts vitals era evitar la fragmentació social en funció de la llengua d'origen. I per tant, doncs, calia que el català esdevingués una llengua completa, és a dir, que es pogués emprar i emprès efectivament en tots els àmbits de la vida. I aquests són els reptes des de l'any 1714. I així estem. I ara últimament, doncs, l'any passat, va sortir un altre informe que destaca altra vegada doncs, la situació de la llengua i que durant tots aquests anys que hem estat, clar, pregues, batalles, judicis, que tira per aquí, tira per allà, partits polítics que han anat arribant a partir dels, doncs, de la segona, de la primera part del segle XXI, que han anat d'alguna doncs, manera minant, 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 minant doncs, el tema de la llengua, doncs hem arribat a aquesta situació que hem estat més pendents dels jutjats que de l'ús de la llengua. I així doncs, és aquesta primera part que jo volia enfocar. I tot això del 25%, doncs, tot això ja ve des del primer dia. Perquè des de que es va fer la llei de normalització lingüística, ràpidament va haver un requeriment de l'Estat que va posar límits a l'ensenyament del català. En aquell decret que desplegava la llei van afegir que a més de la llengua castellana s'haurà de professar almenys una altra assignatura en aquest idioma. O sigui, ja ho tenim des de l'any 80. Clar, com que la llei de normalització lingüística la va aprovar tot el Parlament de Catalunya, hi va haver una abstenció, que devia ser aquell del Partit Andalús, Socialista Andalús, si recordeu alguns que són de la meva època, doncs se'n recordarà. Doncs, clar, no hi havia al darrere un, diguem, neguit polític contra la llengua. Va ser, doncs, quan van sortir algunes associacions i, deixem recordar, que en el cas d'aquí, de Tarragona i de Salou, sobretot, que va sortir un grup que es deia CADECA, que eren doncs, defensores de la llengua i tal i qual, que durant els anys 90, sobretot l'any 94, entre l'any 94 i 95, doncs, van portar a uns quants directores i directors de centres, els van portar, els van denunciar pel tema lingüístic. Per exemple, doncs, de Salou, l'Escola Europa i l'Escola Santa Maria, escoles que hi havia, el Torroja i Miret, el Miracle i el Pere Sant Pau, no l'altre, Marcel Domingo. Alguns d'aquests van passar pels jutjats, d'aquests directors. Clar, des de, d'alguna manera, hi havia, al darrere d'això hi havia un advocat ultra que es deia Gómez Rovira. Aquest senyor va ser qui va portar la llei de 1983, de normalització lingüística, la va portar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, d'allí va passar al Tribunal Suprem, al Tribunal Superior li havia donat la raó amb ell, la Generalitat ho va portar al Suprem, el Suprem se'n va rentar les mans, ho va passar al Constitucional, i l'any 94, l'any 94, tot aquell procés que havia començat l'any 83, dicta, l'any 94, una sentència que considera constitucionals els quatre articles de la llei. Clar, tots contents, o sigui, vam estar tots contents i tots, o sigui, pintant cap. Bo, i que la sentència, per tant, implicava considerar constitucional fer la llengua catalana vehicle d'expressió normal, tant en les activitats internes
incloent-hi les de caràcter administratiu com les de projecció externa dels centres educatius, per tot allò que sempre hem anat posant en tots els decrets que hem fet de la llengua. Se'ns recorda, a la part dels fonaments jurídics de la sentència, que el precepto autonómico cuestionado de ningún modo entraña la exclusión de una de las dos lenguas cooficiales en los niveles posteriores a la primera enseñanza, como lengua docente. Què vol dir això? Això vol dir doncs, que no s'excloïa, no s'excloïa l'ús del castellà com a llengua docent. Clar, tot i salvar aquest model de conjunció lingüística que fa del català el centre de gravetat en el model el 1994, ens tornarem a recordar el que ara, 30 anys després, doncs, torna a ser el detall jurídic. Clar, durant tots aquests anys, des del 94 fins al 2023, ja no cal que us expliqui, doncs, tot el que ha anat passant. Vull dir, que ho té poques més bones, poques més dolentes. Va haver l'època, o sigui, quan es va calmar tot, amb el pacte del Majestic, entre Convergència i el PP, va haver una tranquil·litat, van passar, clar, els anys anteriors havien sigut la majoria absoluta del PP, i es va passar allò que deien de Pujol enano habla castellano, a Pujol hermano, echa-nos una mano, una mano. I sí, sí, va ser així. Per tant, va haver un temps una mica de pau. I a partir d'aquí es van fer, doncs, clar, quan es va fer l'Estatut d'Autonomia nou el 2006, doncs va tornar a sortir tota la història del dret del català, la llengua vehicular, etcètera, etcètera. A partir d'aquí doncs, va sortir la llei que va reformar la política lingüística el 2009, la llei de política lingüística, que apartava la llei de normalització lingüística. És a dir, que va la normalització, tenim la llei de política lingüística. I érem normals. Bé, tot aquesta, d'alguna manera, doncs, tot aquest joc, per dir-ho d'alguna manera, totes aquestes batalles constants, fins al 2010, la sentència del Tribunal Constitucional espanyol, contrària a alguns punts de l'Estatut d'Autonomia, doncs, obren el camí a la judicialització del sistema educatiu. Objectiu, eliminar la immersió lingüística, que per ells la immersió lingüística és un model d'escola. No, senyors, la immersió lingüística és una tècnica, són unes tècniques, són uns instruments, són unes eines que tenim exportades doncs, des del Quebec, del Canadà, per aconseguir que l'ús del català sigui no només a partir de l'ensenyament de la llengua, sinó d'una manera més social, d'una manera més, diguem, motivadora, emocional, etcètera, etcètera. Us explicaré ara què és. Però el que és, diguem, la política del departament ha sigut sempre escola catalana. Ara necessitem d'unes eines, per què? Perquè tenim uns alumnes en aquell moment castellanoparlants que d'alguna manera havien doncs, d'aprendre el català i per tant s'havien de donar eines, però no només les eines per aprendre la llengua, sinó també doncs, d'intercanvi entre mestres i alumnes, pares, mares, etc. Clar, això transportat a partir del segle XXI amb l'arribada de la proporció tardana d'alumnat, doncs, el que ha produït és que aquesta immersió, tal com l'havien confegit, en un principi no serveix. I ja no serveix que hi hagi uns especialistes en immersió lingüística, sinó que gairebé tot el professorat ha de ser professorat en immersió lingüística. Aquestes són les coses. Llavors, actualment, crec que estem en un moment que no cal dir perquè ha sortit tota la premsa, que ho hem deixat durant molts anys de banda al mateix departament. Perquè jo, per exemple, us he pogut dir, el servei d'ensenyament del català, l'equip de llengua i cohesió social, hem estat sempre dispersos dins de l'organigrama del departament. No he estat mai dintre, per exemple, de presidència. No he estat mai directament, diguem, amb les ordres de més amunt, que és com havia de ser, el tema de la llengua. I després s'ha anat, d'alguna manera, diludint
llengua catalana. O sigui, hi havia el servei d'ensenyament del català, que va fer una gran tasca didàctica, sobretot d'ensenyament als mestres, de com treballar la immersió lingüística, a banda dels reciclatges i la direcció. Però després es passa a dir llengua, interculturalitat i cohesió social, perquè clar, d'alguna manera sí que volem això, però la llengua és l'eix vertebrador, la llengua és la cohesió, ha de ser l'element de cohesió social. Això ho teníem tots molt clar, que la llengua catalana havia de ser aquest eix, no? Que quan tota la gent surt a l'àgora, doncs utilitzem el català. Després cadascú a casa seva parla la seva llengua. Què ha passat amb tot això? Doncs que tota aquella empenta inicial després se va diluir. Les polítiques del departament sempre han sigut així. O sigui, quan érem especialistes d'un tema, en sortia un altre i aquell se deixava. El 2007 es va tornar a fer una altra empenta d'inversió als centres. Va tornar a sortir doncs, un pla d'impuls de la immersió lingüística. Però clar, no era un pla per a tots els centres de Catalunya. És un pla per a aquells centres que es puguin apuntar. Sempre ha sigut així. Ha sigut d'aquesta manera. Per tant, actualment ja no trobareu català des de l'organigram. No, ni actualment ni fa 10 anys. Ha passat a ser doncs, Subdirecció General de Llengües, Subdirecció General de Llengua i Plurilingüisme, Subdirecció General de Llengua i Entorn, Direcció General, però mai ha sigut tampoc una Direcció General de Llengua, sempre ha estat dins del català. Econòmicament igual, hi va haver una gran empenta amb les aules d'acollida i amb tallers de llengua per als alumnes nouvinguts, depèn d'on fossin, però anteriorment, per exemple, es van fer doncs, també unes aules on s'estudiaven els coneixements bàsics, però que, per exemple, hi havia una per a 3 o 4 centres. I per sort no va passar mai res, perquè els alumnes havien d'anar d'un centre a l'altre. Si avui en dia tu fas anar amb alumnes sol, venia gent de Camp Pla amb l'autobús a Tarragona, a l'Institut Martí Franquès, en aquestes aules. Sabem cada 2 per 3 el jurídic perquè així passa això, així passa allò. Que s'acompanya un mestre, el pobre mestre de l'aula d'acollida o la mestra, bueno, doncs els acompanyava. Molts centres no ho volien, pocs. Per què? Perquè si jo tinc una aula on hi venen alumnes doncs, nouvinguts, no els matricularan tots al meu centre. Bé, tot això, doncs d'alguna manera, conforma aquest camí irregular, no? Que hem hagut d'anar saltant durant tant de temps. Per anar acabant, perquè tampoc m'ho he apuntat moltes coses, però no les vull dir perquè, si no hi ha aquest compte de batalletes. De cara al futur, a veure, aquí ha parlat molta gent, no? Per exemple, l'altre dia, l'any passat, que va ser quan va sortir doncs, aquest tema del Pacte Nacional de la Llengua, una altra vegada, i es va fer, doncs, clar, per tal d'anar d'alguna manera tapant doncs, les embranzides jurídiques, fem lleis. No? O sigui, l'any passat, el juny, es va fer la llei sobre l'ús i l'aprenentatge de les llengües oficials a l'ensenyament universitari. I aquí hi van introduir una paraula que no existeix. Un compost, un nom, que és la paraula llengua curricular. Si ja tenim llengua vehicular i llengua curricular, clar, d'alguna manera és caure al fang una altra vegada. Perquè això tornarà a comportar, i ja comporta de si, que en aquest pacte nacional doncs, alguns partits ja no hi volen participar perquè posar que el castellà és llengua curricular vol dir que el castellà es vehicula com a llengua i ell torna a ser. No? Vull dir, que hi ha una desconfiança, no? Tot això. Hi ha una desconfiança política, hi ha una desconfiança en molts aspectes, perquè per molt, i això és una altra cosa, el departament posa tota la responsabilitat dels centres, tota la responsabilitat, perquè
han de fer uns projectes lingüístics en els quals diguen com es treballa la llengua castellana, no només com a llengua, sinó com a, també en altres matèries. Clar. I un senyor jutge especialista en llengua, i això també és de jutjat d'ells mateixos, s'haurien de jutjar, doncs decideix, cosa que no ha fet mai el departament, cap inspector mai ha decidit si el projecte grec, com aquest, bé, algú potser sí, eh? Però vull dir, allò que no ha fet mai el departament, que és revisar un projecte lingüístic i dir, a veure, aquí, què passa? Bé, ho fèiem els tècnics, jo també ara em sap mal, però hi ha un centre de per aquí, doncs, de Tarragona, que jo vaig assessorar i el jutge els hi ha tombat el projecte lingüístic. Sap greu, però bé, és així. De cara al futur, és, a veure, ja dic, les eines les tenim, els reptes les tenim, el professorat el tenim, però aquest professorat, clar, a mi també sap mal, no és culpa d'ells, les universitats no els hi han ensenyat com han de fer les classes. Vull dir, jo he estat molts anys que he tingut visites d'alumnes de la universitat d'aquí, Rovira i Virgili, no? Estudiant per a mestres. I clar, tot el tema de la diversitat, tractament de la llengua, com a una llengua que s'ha d'explicar a una aula on hi ha 20 alumnes o 25, i d'aquests 25, 10 o 12 de països diferents, veiem que és el valent que es pot donar. I, a més, volem que, clar, que aquest professorat, tot allò que expliqui als alumnes, ho faci amb una llengua, que la faci entenedora, que aquests alumnes puguin interaccionar entre ells, perquè, clar, abans l'ensenyament era més vertical, no? Però parlava des de la taula i l'alumne calla i escolta. Clar, ara estem en projectes, estem treballant en àmbits i, per tant, hi ha més contacte interactiu entre els alumnes. I clar, tu els alumnes parlen, clar, com ho podem adreçar això? Perquè aquests alumnes, quan estan en grup, parlen entre ells en català. Què fem socialment nosaltres? Què fan? No? Perquè tenim tot l'entorn, també, eh? Clar, jo vull dir que això és cosa de tots, vull dir, no és cosa de l'escola solament, no? És cosa de tots. I per tant, clar, aquest seria, sí. I que hi hagués, o sigui, tu tens el mòbil i cada dia o cada X lo vas actualitzant. Doncs aquí ha de ser igual. Ha d'haver algú que vagi brillant perquè es vagi actualitzant. Que no estigui tot en mans del professorat, sinó que hi hagi al darrere, doncs, un seguiment, doncs, una línia de treball que pugui anar d'alguna manera, doncs, ajudant i mantenir la confiança que han de tenir els centres amb els governs que tingueria la Generalitat en aquests casos. Si sí, convé després... Ja... Sí, perfecte. Passem a... Veus, molt bé. Deia que passa per... Sí, sí, sí. Hola. Sí. Molt. Sí, jo fa bastants anys que estic amb l'institut o secundària donant llengua catalana i ara ja de fa més de 10 que sóc a l'Institut Gaudí. Però penso que el que parlaré de l'Institut Gaudí és el que us trobeu a tots els instituts, també d'aquí a Tarragona o d'on sigui. És la situació, l'aplicació del que deies tu, de la immersió, que realment és una gran llei però no s'ha acabat d'aplicar bé. O la realitat que ens trobem és de no aconseguir que els alumnes surtin parlant igual català i castellà quan acaben la secundària. Aquest model d'immersió està pensat per aquests instituts, que la majoria són castellanoparlants, i aplicar-se adequadament aquest model no s'aplica, perquè la llengua vehicular del català
sí que és llengua vehicular amb tota la documentació, fins i tot amb els llibres. Fins i tot hi ha molts professors, encara hi ha algun que no ho fa, que fan la classe en català. Però què passa? El que deies tu, ara ja no fem classes magistrals. La docència no es fa unidireccionalment. No estem parlant tota l'estona els professors. Hi ha molta interacció, i més que n'hi haurà amb els nous projectes, i també treballant en grup, que també ho pretenem fer, treballar-hi. Si els docents ja som els primers, o la majoria, que quan se'ns dirigeixen a castellà, la majoria es passa al castellà, doncs llavors és això, que aquesta immersió no la fem, no ens la creiem, i a més a més hi ha molta presumissivitat tant de fer classes en castellà com de dirigir-nos als alumnes en castellà. Molts docents el que veuen és que és una manera d'acostar-nos als alumnes, és una manera de crear vincle, per tant la llengua vehicular no és el català, és el castellà. Sempre els professors pels passadissos i parlen els alumnes en castellà. Tant és així que per exemple, l'altre dia que vaig entrar en una classe de guàrdia i no em coneixien, un alumne fa "I tu què das, profe?" I de seguida un altre va saltar, que no em va deixar contestar, que li va dir "Que no lo ves? Que habla català, en català!" És a dir, que és el que busquem. Sí que busquem aquest vincle amb la criatura, i no ens, el que no ens creiem és que cal tenir, ser més conscient lingüísticament i parlar en català. Això pel que fa al professorat, però esclar, aquí també hi ha l'alumnat. L'alumnat és majoritàriament castellano parlant, i els catalans, doncs també n'hi ha, de catalans. El que veiem i el que patim és, a mi l'altre dia, fa molts anys que una professora ja em deia t'has fixat aquesta canalleta, que entra de primer i parlen, tots parlen en català, i el segon trimestre ja s'han passat, ja tots parlen en castellà. Clar, des de l'assignatura de català, com tu els examines oralment, això no me n'havia donat. I pensava, caram, doncs quina immersió a l'inversa fem. Potser és l'institut, que és castellano parlant, i això passa només aquí al Gaudí. Però sentint-ho en una conferència a la Carme Junyent, me vaig adonar que ella també explica el mateix. Que totes les seves coneixences catalanoparlants noten que els seus fills, quan entren a secundària, es passen al castellà. Però clar, si els professors busquem aquest vincle i busquem acostar-nos als alumnes mitjançant el castellà, què en faran ells? Ells estan en un moment d'obertura, en un moment de reafirmació, en un moment que se volen sentir grup. I qui dona, i quina és la llengua del grup? La llengua del grup és el castellà. Quina és la llengua dels influencers? Quina és la llengua dels mitjans? És el castellà. Per tant, ells se passen al castellà immediatament. I deixen el català per al vincle íntim, per la família o pels amics de tota la vida. Bueno, i si és així, encara, perquè jo ja fa 23 anys que era mullet, i una mare amb una tutoria em va tot enfadada, em va dir l'has vist amb aquesta vacuna? He d'aguantar que em parli en castellà davant de les meves amigues. He d'aguantar que... I son pare, que era immigrant, i els consells escolars se va esforçar per dir-ho tot en català. I mira, ara li ha sortit aquesta filla. O sigui, que encara podem donar gràcies si el cercle íntim m'entenen el català. En fi, potser és una visió molt negra, però és el que jo veig a l'institut.
I l'altre dia, parlant amb una classe de primer, que els hi vaig dir, vaig explicar què passa amb el català, que no m'ho dieu vosaltres, com ho heu viscut, el pas de l'escola i l'institut. I una nena que va veure que no me n'acabava d'assabentar les coses, m'ho va dir molt claret. Diu, escolta, mira, si a Castellbell parlàvem en català és perquè tothom era molt gran, però potser gent és jove i parla castellà. O sigui que així de negre ho tenim, xiquets. Parlarà ara la Brenda González, que és mestra d'educació especial en l'Escola del Comú. Bé, bona tarda. Jo sóc la Belén, sóc mestra d'especial des del 2006 i jo us he de dir que jo utilitzo les dues llengües indistintament, català i castellà, perquè sóc de mare catalana i de pare andalús. Però tinc claríssim que la que s'ha de protegir és el català, perquè el castellà és a tot arreu i no sembla que s'hagi de perdre. En canvi, el català és el que està en perill. Llavors crec que aquí millor que els mestres per transmetre això al nostre alumnat, perquè jo parlo de la zona on estic. Jo estic treballant a Roda de Berà i a mi fins i tot a l'hora de català se'm dirigeixen en castellà els meus alumnes. Clar, avui per exemple estàvem fent un treball en grup, s'han posat per grups i ja els he avisat abans d'hora. Tot el que heu de discutir, sisplau, parleu en català, perquè és que després ho haureu d'escriure i ho haureu de fer la traducció. Tenen la mania de parlar en català i ja no d'institut, parlo des de P3, en castellà, perdó, des de P3 fins a 6è. A infantil també ens passa i ens passa en famílies que són catalanoparlants i els seus nens, quan porten això 2-3 mesos a l'escola, juguen en castellà. I fins i tot a casa s'hi troben, no?, que acaben parlant en castellà. Jo quan vaig començar a treballar, és veritat que treballava a la zona de l'Alt Camp, aquesta problemàtica allí no la veia, als pobles es parla català, quan ve un nen de fora els veus que estan a la plaça jugant en català amb els seus germans i són estrangers. I potser també el meu canvi de zona va ser justament el 2016 i entremig d'aquí hi havia l'octubre. Jo crec que abans les famílies castellanoparlants donaven molt de valor a la immersió lingüística, ho veien com una cosa molt positiva, i ara doncs, potser hi ha famílies que ho han vist com una agressió al seu idioma o no sé ben bé com. Jo he arribat a sentir nens que m'han dit doncs jo no parlo en català perquè jo soy espanyol. Bueno, doncs digue-li al mestre d'anglès també, no? I mira com diuen, que absurd, no? Com li he de dir d'anglès que no parlen anglès, no? Doncs aquí igual. Nosaltres a l'escola el que ens preocupa és no sentir català a l'aula. A mi que parlin en castellà fora de l'escola, perquè és la seva llengua materna, o amb alguns amics a l'hora del pati no m'havia preocupat, però és que ara veig moments de menjador extraescolars, coses que abans estaven claríssimes, no? Com un monitor de menjador o d'autobús mai hagués canviat. I els sents que parlen amb els nens en català, hem d'estar fent recordatoris. Dins del centre hem de ser tots els que creiem en la immersió lingüística, perquè si no el català acaba sent una assignatura i acaba sent com quan ens ensenyaven llatí, que sí, ho aprenc per l'examen, però si no l'utilitzo no li veig el sentit, i com que tothom m'entén en castellà, ara arriben alumnes estrangers i la seva immersió al pati, al menjador, és en castellà. Llavors, bueno, el canvi ha sigut en els últims 6-7 anys, però potser també ha sigut el fer un canvi de zona. Jo recordo al principi de treballar que quan arribava un alumne estranger li fèiem una adaptació i fins i tot els primers mesos podia ser que aquell alumne no fes ni castellà, perquè ens interessava que aprengués el català, que l'entengués, que s'hi sapigués expressar, perquè si s'havia de quedar a viure aquí, tota la seva escolaritat havia de ser en català. I ara no sé si és que ens hem relaxat una mica i potser ho donem per fet i aquests nens arriben sense saber ni català ni castellà i als 3-4 mesos parlen castellà i el català sembla que els he demanat xinès, no? És una mica la diferència que he vist jo. Ara el departament sembla que s'ha posat les piles i vol fer unes proves d'expressió oral en català. Les passarem la setmana que ve, però les passarem a 6è. Em sembla que no és el moment de passar-les, perquè a 6è ja fan el traspàs a l'ESO. Potser aquestes proves les hauríem de passar a segon, a quart, i veure què és el que hem de millorar. Després dir-vos que les competències bàsiques en el centre sempre surten millor en castellà, evidentment. I jo una mica el que faig, com per fer una mica de canvi i per no ser la pesada del català, és que jo als meus alumnes els dono premis. Soc la mestra de les enganxines, de les medalles, de les ulleres màgiques que quan se les posen llegeixen en català màgicament. I hem de buscar alguna manera que s'enganxin a la llengua. Hem de trobar referents, que tinguin referents en català. Nosaltres hem començat a enganxar-nos amb llibres de lectura, amb autors que són de la zona,
perquè tinguin ganes de fer coses en català, perquè una mica el que deien els companys, tots els seus referents són en castellà i hem de trobar que tinguin ganes d'utilitzar la llengua, que vegin la importància d'utilitzar la llengua del lloc on viuen, encara que no sigui la de casa seva, però que és molt important i que també ha de ser una cosa important pel seu futur. I bé, nosaltres a l'escola estem una mica pessimistes en aquest sentit, però creiem que és una de les coses que hem de treballar molt i hem de buscar la manera de que se li doni importància i que s'utilitzi, perquè si no és veritat que s'acabarà perdent perquè ja acaba sent una assignatura més. Perquè és veritat que portem molts anys parlant sobre la situació del català a les aules, però ja no és tan habitual que es pregunti als alumnes quina és la seva opinió. Així que primer de tot, moltes gràcies per convidar-me. Quan vaig acceptar aquest petit encàrrec, em van començar a aclaparar dues preguntes. La primera, com resumiria en pocs minuts la meva experiència lingüística a l'Institut d'Anys i la del meu entorn més proper? I la segona, com sent estudiant de Filologia Catalana podia trobar l'equilibri entre la meva opinió actual sobre la situació de la llengua a l'institut i les meves percepcions que jo podia tenir com qualsevol altre alumne de batxillerat de l'Institut Martí Franquès de Tarragona fa un parell d'anys. Aleshores, per intentar no contaminar els meus records, vaig intentar fer un salt en el temps i em vaig ajudar de l'orla de classe. Segon de batxillerat, té. Érem gent de la modalitat tecnològica, científica i humanística, amb interessos molt diversos i orígens i entorns socials també molt diferents. Dels 32 alumnes de classe, només 8 són catalanoparlants. Un parell més alternen català i castellà a casa. Amb aquestes xifres i tenint en compte la quantitat de joves que es passen al castellà a la primera de torn, bé, joves i no tan joves, però en aquest cas el que ens interessa és aquesta franja d'edat, sembla que és difícil viure al 100% al català. Llavors em pregunto, ho era realment per mi fa un parell d'anys? I miro la meva fotografia de l'Orla, penso en la meva opinió de llavors, penso en la meva opinió d'ara, i sí, era molt complicat. Però per què? I quin paper hi jugaven els meus companys? Bé, desplaço la meva mirada i em miro ara doncs, la resta de companys i intento recordar les seves actituds lingüístiques. Davant la complexitat tinc la necessitat de simplificar una mica i llavors els agrupo en quatre principals grups i m'incloc en un d'aquests quatre grups. Fins a quin punt vivien les persones d'aquests grups en català? Procuro posar ordre a les meves percepcions i penso: si viure un sol dia en català a l'institut, al 100%, ja no dic que tothom se't dirigeixi a tu en català, sinó que tu puguis expressar-te només en català, fos una mena de videojoc, algú de nosaltres hauria superat la partida? Em penso que no, però abans d'anticipar-me, prefereixo mirar-lo pas a pas, perquè com a la vida, igual que els videojocs, doncs hi ha nivells i nivells. Aleshores, m'ajudo de l'horari de classe i intento mirar fins a quin punt utilitzàvem el català i en quin punt de la jornada deixàvem d'utilitzar-lo. És fàcil identificar-ho en el cas del primer grup de companys, perquè podríem dir que ells no començaven a jugar la partida. El primer nivell en què es quedaven era el de la relació amb el professorat. En el cas del Martí Franquès, o com a mínim en la meva experiència, tots els professors se'ns dirigien en català i feien sempre les classes en català. Però hi havia algun company, com per exemple la meva companya Mireia, els casos que posaré són certs, o sigui, vull dir, són casos reals, però he canviat els noms de les persones. La meva companya Mireia sempre s'adreçava a tots els professors en castellà, independentment de la situació. Aquí podien passar dues coses. La més habitual és que els professors es mantinguessin en català, però sí que
2017 hi havia una petita minoria que es passava al castellà. Llavors, el que començava sent una petita intervenció, una puntualització a un alumne en concret, podia acabar sent una explicació general per tota la classe en castellà, que podia allargar-se minuts i minuts fins que el professor no se n'adonava del que havia passat i llavors canviava de xip. Insisteixo que era un cas minoritari, tant en el cas dels alumnes que ho feien com d'aquests professors que canviaven de llengua, però, tot i així, penso que és important de tenir-lo en compte, perquè per mi aquest primer nivell és el nivell de la conflictivitat. En el sentit que sí que és cert que aquest tipus d'actituds lingüístiques a la resta de companys ens sobtaven i que de vegades doncs, hi havia hagut fins i tot algun comentari o alguna crítica informalment sobre l'actitud d'aquests companys. Per mi, i això ja ho dic doncs, des de la meva perspectiva d'estudiant de filologia, crec que tenien una sèrie de característiques en comú aquest parell de persones de la classe, i és que eren persones amb un perfil menys acadèmic, és a dir, que no tenien una gran motivació pels estudis. Tenien un domini molt escàs del català en l'oralitat, potser no en l'escrit, cosa que demostra com realment en la nostra generació hi ha una bilingüització molt desigual, o almenys així ho crec, i rebutjaven conscientment identificar-se amb la llengua catalana i amb tot el que socialment i culturalment això pot vehicular. Després, en un segon nivell, ja hi havia els companys, que sí que sempre s'adreçaven als professors en català, però que no es relacionaven amb els seus iguals en català, mai. Fins i tot dins l'aula doncs, s'adreçaven als companys en castellà. És el cas de la meva companya Alba, que no tenia cap mena de problema en fer les preguntes al professor de filosofia en català, però en el moment en què ens posàvem a debatre tota la classe, al seu cervell li era impossible dirigir-se als seus companys, fins i tot dins del mateix debat, en una altra llengua que no fos el castellà. Aquest, per mi, és el nivell de la normalitat. De la normalitat perquè la majoria de persones de la classe no es qüestionaven aquest tipus d'actitud, és a dir, les consideraven absolutament normals, i hi havia com una desena de persones a la classe que es quedaven en aquest nivell d'utilitzar el català. Totes aquestes persones tenien un perfil més acadèmic, és cert, i associaven el català doncs, a una llengua de mera relació amb el professorat i prou. I crec que, a diferència del primer grup, que explícitament rebutjava la llengua catalana i tot el que pot comportar, en aquest cas, més aviat, era un tipus de perfil que tenia una certa apatia a la llengua, però que no tenia arguments, entre cometes, com per anar-hi en contra. No sé si m'explico. Després hi hauria un tercer nivell, que seria el de l'altra normalitat. És a dir, un tipus de comportament també bastant habitual, més o menys d'una desena de persones de la classe, que continua bastant allí present juntament amb el del segon nivell. I en aquest cas hi havia gent que era catalanoparlant i gent que no ho era. Per exemple, dos companys meus, el Pol, no catalanoparlant, i el Guillem, catalanoparlant. Sempre es dirigien així, al començament, quan s'havien d'adreçar a algú, ho feien en català. Fos qui fos, professorat, altre personal del centre o alumnat. Però en el moment en què se'ls adreçaven en castellà o bé responien alguna cosa seva en castellà també, ells canviaven de llengua sense ni tan sols qüestionar-se. De manera que, si per exemple en aquest debat que comentava la filosofia, ells dos podien estar mantenint el català en el debat quan parlaven amb l'Alba, en el moment en què baixàvem al pati i ens posàvem a comentar com havia anat la classe d'avui, aquella conversa informal, de vegades doncs, amb un to de broma i espontània, entre ells tres, era en castellà, mai en català. I en aquest sentit, crec que també és interessant de destacar en les persones d'aquest tercer nivell una qüestió que penso que no se li dona potser o que no se li presta l'atenció que se li hauria de prestar. I és que molts cops es parla de la necessitat que els joves tinguem referents en català, ja ho hem anat comentant, i realment és molt important, però de vegades s'obvia
un entorn que està molt més relacionat amb l'institut i que també té a veure amb el món digital. I són les converses per xats digitals, els grups de WhatsApp. Quan feia batxillerat, la meva actitud ja de protofilòloga em feia veure que les dinàmiques lingüístiques entre els joves per pantalla poden ser diferents de les que després tenim a la vida real, i amb el temps m'he adonat que realment és així. Perquè és cert que, sobretot en els casos d'aquesta gent que es queda en un tercer nivell, acostumen a mantenir-se en català, per exemple, el grup de WhatsApp de la classe, però els és molt més difícil després fer-ho en persona i mai ho acaben fent. I ja per acabar, hi ha un quart nivell on hi situaria només a 4 persones de la classe, a 3 companys i a mi. Aquest nivell l'he batejat com el nivell de l'excepció, o també podria ser un nivell conflictiu per segons quines persones. Eren persones que intentaven mantenir el català a tot arreu i que sí que feien un esforç en el moment en què algú se'ns adreçava en castellà per no canviar de llengua. Compartíem unes característiques, i és que tots quatre érem catalanoparlants de base, teníem un perfil acadèmic molt marcat, en el sentit doncs, que eren de vegades les nostres inquietuds intel·lectuals o bé, si no, el nostre entorn social de fora de l'institut el que ens impulsaven a mantenir-nos en català. I val a dir, però, que ens hi manteníem, ho fèiem sempre. Doncs la resposta pot ser trista, però no. De 32 persones de la classe, ningú es mantenia, ningú vivia el 100% del seu temps a l'institut en català. Per què? Bé, això ja potser és una opinió més personal, però jo penso que també, en part, sobretot en el cas d'aquest nivell, d'aquest quart nivell, era perquè no teníem les eines necessàries per fer-ho. De manera que, en algun moment, encara que fos puntualment, la norma de convergència al castellà s'acabava imposant i doncs acabàvem canviant de llengua. I és que, a veure, els adolescents es troben en un punt de la seva vida en què quan van a l'institut es troben entremig de dos mons. Això és un tòpic, però és cert, entre el món dels infants i el món adult. Aleshores, per un adolescent sentir-se part d'un grup és fonamental. I sentir-se integrat en un grup, sentir que no es destaca, que no s'és diferent, també ho és. Per tant, en el moment en què tu parles català, i el català és la llengua marcada entre els joves, és com si portessis de vegades una creueta aquí al front. Llavors, si tu no tens els recursos i les eines necessàries per mantenir-te en català i ser conscient que el que estàs fent és una bona decisió i que el que et digui l'entorn no hauria d'influir en la relació que tu hi tens, canviaràs de llengua si no tens aquestes eines. Llavors, simplement per ja concloure, crec que com a alumne és més interessant que plantegi la meva visió i la meva experiència que no pas que intenti donar solucions sobre les quals potser no tinc prou coneixement. Però sí que és cert que voldria fer una petita reflexió sobre dos aspectes que penso que són importants i que podrien ajudar a resoldre aquesta situació que hem anat comentant tots. D'una banda, la Marina Massaguer, la sociolingüista tarragonina, sempre ho diu, és molt important fomentar els espais de relació entre els joves en què ells puguin relacionar-se des de la col·loquialitat, és a dir, uns espais d'oci, en què el català sigui la llengua no marcada per evitar situacions com les que he comentat. I, de l'altra banda, també sóc conscient que les hores lectives són les que són, però penso que també seria important intentar donar una mínima formació sociolingüística als alumnes, perquè si no després ens acabem trobant amb un desconeixement i una ignorància i uns prejudicis lingüístics tan grans com els exemples que hem anat posant, i només amb aquesta base mínimament sòlida podem aconseguir un canvi lingüístic real. Per tant, això, sobretot destacar la col·loquialitat entre els joves, perquè no és una cosa que sigui, és a dir, que estigui fora de l'institut, sinó que des del mateix institut pot potenciar-se
potser no la col·loquialitat com a tal, però sí uns espais de conversa informals. I només així crec que podrem doncs, fer revifar l'ús de la nostra llengua a l'ensenyament, que no es perdi, i ja sent més optimistes, més endavant, potser en tots els àmbits de la nostra vida. Molt interessant. Tinc una gran llista, ara us la llegiria, però bueno, clar, també hem vingut aquí a parlar i a fer un petit debat dins de, bueno, el temps que tenim. I si voleu fer alguna aportació o comentari al que s'ha dit. Jo volia dir una cosa, tot és molt negatiu, gràcies a la Ruth i una mica de llum. Jo faig classes a batxillerat en un segon de literatura catalana, i l'altre dia un grup d'alumnes, noies, de trets ètnics, van dir, racials, no, que sembla de vos, ètnics, diguéssim, no el que estem normalment veiem, no? Una noia de raça negra, una altra, doncs, que era marquina, o... I em deien que estaven enfadades amb el professorat perquè quan es dirigien amb elles parlaven en castellà. Per exemple, parlaven amb un company en català i amb elles els parlaven en castellà. I això penso que és positiu, sí, sí. I que hi hem dit tantes coses negatives, penso que cal afegir aquest punt de vista d'aquestes noies, no?, que se senten discriminades perquè els parlen en castellà i els estan dient tu ets negre, tu no ets d'aquí, no? Que per ser d'aquí convé que els parlem en català perquè se senten més integrades. Volia fer aquest comentari només per fer aquest gir, no? Vull fer una resposta en defensa dels ponents que han vingut aquí, en el sentit de que negatiu no. Més aviat és realisme, és realitat. Sí, sí, ho sé prou. Però volia aportar una mica de positivitat, diguéssim. No, a veure, això, a veure, jo he dit abans, clar, en aquesta situació ens trobàvem molt sovint de que hi havia alumnes que, clar, l'alumne d'incorporació, imagineu-vos un alumne d'incorporació tardana que arriba aquí i li diuen que ha d'aprendre la llengua catalana a l'escola i després surt al carrer i no la pot utilitzar. Un nen de sisè de primària, de Salou, explicava que era escocès. La seva mare, doncs, per ser d'Escòcia, doncs, però tenia ningú interès, també en el tema lingüístic, i la mare va aprendre català, el nen va aprendre català. El nen va anar a una botiga a Salou i va parlar en català i la senyora li va contestar en castellà. Clar, aquest noi parlava català, va passar a l'institut i al cap d'un any o dos, per casualitat, ens vam trobar per allí, doncs, parlava castellà. No és el que diem. Vull dir que molts alumnes, i després també hi havia altres alumnes que aprenien català i castellà i no sabien quina llengua era una i quina llengua era l'altra. Perquè jo em recordo que hi havia un noi que parlava català o parlava castellà, pobre, però és que no distingia el català del castellà. Que s'ha fet una gran feina, però que, clar, hem de veure qui són realment, i ara ho veiem també, no? Perquè veiem doncs, gent dins de la societat nostra que són ètnicament doncs, de d'altres, no?, països i parlen català, no? I per tant, vull dir, d'alguna manera... Si s'han discriminades clar, quan molts parles en però aquí, català... I aquí està la cosa, això és com aquell... El Guillem de Fac, que era aquell mallorquí, no?, que aquella anècdota, que ell doncs, entrava a un bar i li deien què quiere tomar? I ell deia, un tallat, no sé què, diu, ai, perdona, és que em pensava que era negre. No, vull dir, és així. Vull dir, és aquesta cosa de veure, quan veus algú que no és com tu, no?, de parlar en castellà. Clar, jo vinc d'una zona que és l'Ebre, i per tant, vull dir, allà no es fa cosa de 3 o 4 anys, que em van dir de fer una conferència i tal, i vaig explicar com funcionava per aquí, en classe feien creus, perquè allà, a veure, per exemple, els magrebins, entre ells, tots parlen en català, tot i que tampoc no és que es relacionen molt amb els autòctons, però vull dir que la llengua primera és la catalana, i per tant, si aquesta llengua em serveix per fer coses, doncs l'aprenc. Però si tu ja surts al carrer i
que ets catalanoparlant, però quan entres a una botiga demanes en castellà, o vas a un bar i demanes en castellà, pel motiu que sigui. Moltes vegades, ja molts ja ho fan perquè no sigui cosa que et diguin que no m'entenen i així m'estalvio aquí o em molesta. Estem parlant de professorat, en aquest cas, de professorat que es dirigeixen sí, sí, alumnes, no sí, de gent del carrer que va a una botiga, sí, que la cosa és més greu. Ja, però vull dir que tot ajuda. Sí, tot ajuda. Alguna aportació més del públic? Maria. Sí, a mi m'agradaria aportar que jo vaig fer magisteri a finals dels 70 i vaig tenir la immensa sort que el professor que tenia de filologia ens va explicar, jo m'ho vaig creure i jo us puc assegurar que funciona, que els primers segons en què tu mires una persona estableixes un codi invisible i que cada vegada que te la mires te surt l'idioma o la llengua amb la qual tu hi has connectat. No? Aquesta teoria també sembla que funciona amb les parelles, que a parelles que dius que jo m'he conegut parlant en castellà. I si tu a partir d'aquí no fas un gran esforç, tu a aquella persona, si li has començat a parlar amb què sigui, doncs quan te la mires passa això. Va? Jo no sé, però bueno, això no s'acostuma a explicar molt. M'ha encantat tot el que heu explicat avui i des de diferents aspectes. I llavors, a veure, això no sé si molta gent té aquesta consciència lingüística i ho aplica, perquè no és el mateix que la tinguis i que ho apliquis a que no la tinguis. Això ja per començar, no? Després, jo vaig viure tota la campanya de la Norma, que no hi he entès, que, bueno, que ja ho has comentat una mica així, no? Que es feia una campanya o des del departament, o, bueno, crec que això va ser des de Cultura també, no? Sí. Va. Però després això queda en un sac buit i això no es manté ni es revisa, ni se supervisa, ni se li fa més... Llavors, quan hi va haver aquesta moguda, moltes mestres, jo mestra de primària, ens ho vam creure, i ho vam aplicar, i era com una militància, no? Hi havia aquest ambient, jo, sincerament, és que és un abans i un després, i estic parlant, jo en aquell moment estava treballant a Bona Vista, o sigui, immersió total, no? Però tu creies i, bueno, funcionaves d'aquesta manera. Llavors, una altra cosa que m'agradaria explicar del que he viscut és que algunes persones, que quan te contesten en castellà, val? Si tu no els hi contestes en castellà, flota l'ambient com que no ets prou ben educada, com que ets una mica estirada. Val? Llavors, aquest ambient, això que ho comentava molt bé, que passa amb els adolescents, també passa amb mestres de primària. Si allà alguna persona amb un cert lideratge parla en castellà, la gent li contesta. O sigui, només que facis, no cal un estudi sociològic, només que et fixis una mica, ja veus, segons qui parla en castellà, si la gent se li canvia o no li canvia. Ah? I el que, bueno... I, només per acabar, que podria explicar 50.000 anècdotes, en una escola que devien ser unes 50 persones en el claustre, la conserge un dia em diu, perquè jo li dic, però... Però si m'entens perfectament, perquè no t'animes a parlar tal i qual. Diu, és que, Maria, només me parleu en català tu i tu. Diu, clar, és que no em doneu l'opció de practicar. O sigui, imagina't, un claustre, val? D'una cinquantena que fa una militància tres o quatre persones. Llavors, és que clar, si no ens ho creiem, la gent que ensenyem, no? O que ensenyàvem, no? Expliqueu-me, la cosa com pot avançar i pot tirar endavant, no? I, perdoneu, per acabar, he anat a rehabilitació i fins i tot li vaig preguntar a la fisio. Ja sabeu que, bueno, més o sigui, ja està com a compartimentat, però et sents, no? I sents tota la persona que arriba, la que parla i tal. Hi ha un tema també lligat a la bona educació o al negoci, en què arriba una clienta en català o un client i li parlen en català. L'altre en castellà i també en castellà. Clar, llavors, si d'alguna manera no hi ha algun tipus de campanya de conscienciació i de que no ets mal educat ni tampoc, o sí, perdràs en el teu negoci si tu milites en la teva llengua, doncs jo, sincerament... Algú... Això és el que volia dir. Sí, jo volia contestar amb això que has dit de la conserge.
Jo vaig ser voluntària per la llengua i a Vila-rodona hi ha molts, molts marroquins. I estaven interessats en aprendre el català perquè deien, jo si truco per demanar feina o per buscar un pis, si dic dues frases en català, sé que els catalans us fa gràcia i vull aprendre una mica, però és que ningú parla català. I sé que és un poble que tots parlen català i és que ni el meu jefe, ni els meus companys, ningú, i ells ho reivindicaven. Jo ara me'ls trobo i és que parlen castellà. Quan han tingut fills, han sigut amb els fills que han començat a tenir converses en català perquè els nens de l'escola parlen, però no els hi parla ningú. Quan és un poble on tothom parla català. Però, li parlaré en castellà. És que tampoc és el seu idioma. Si t'ha d'entendre, millor que li parles en català. I això passa molt. Sí, a veure, és el mateix. És el de sempre. Vull dir, la militància, clar, la militància s'acabarà. Clar, la joventut no li digues la militància, ells no tenen cap problema. Ells troben les seves situacions, ells saben les llengües. I si es troben un grup d'anglesos, parlen anglès. Vull dir, que ha arribat un punt que es necessita, clar, sí que es necessitaria la militància de tots aquells que d'alguna manera volen salvar la llengua, no? En tots els àmbits. A l'escola ens hem trobat en molts de casos, jo m'he trobat en centres que a l'hora d'un pati m'he anat a fer un cafè al bar del costat perquè dins d'aquella sala jo no podia resistir-ho. Tots parlaven castellà. Entra un crio a demanar alguna cosa i veu que tots els profes parlen castellà, doncs és un model. És un model. És un model, clar, deuen dir, clar. Llavors, per ells, el català és la llengua acadèmica. I clar, i mira que fa anys que ho diem, això, perquè jo me'n recordo que als anys 90 ja parlàvem de fer cubates en català amb els alumnes, a veure com ho podíem fer. Però, bueno, és això el que deia abans. Jo, la meva visió de tots aquests anys que he estat dins del departament, diguem, no directament a Barcelona, però treballant per ells, diguem, he vist que és pujar i baixar, pujar i baixar. Ara, de fa dos o tres anys, què toca? Llengua oral. No? Tenim la paraula, molt bé. TikToks amb alumnes i tot el que vulguis, i ara les proves aquestes que s'han de fer. No? Molt bé. Bueno, doncs abans vam fer comprensió lectora. Vinga, tots a fer comprensió lectora. Després, doncs, el plurilingüisme, que clar, per nosaltres, però clar, el plurilingüisme és una realitat. La tens. Primera, perquè tens alumnes, has d'ensenyar una llengua catalana minoritzada a uns alumnes que per ells potser és la tercera, la quarta o la cinquena llengua. Perquè clar, els que venen del Magreb o del Marroc, parlen ara, però a mi que no és la seva llengua, és el berber o és una altra. No? Els que venen de l'Índia, els que venen... Després, topem molt, malauradament, amb tots aquells que venen de països sud-americans, latinoamericans, Llatinoamèrica. Per què? Perquè tenen una llengua que la parla tothom. Per tant, no tenen perquè si no la necessiten, si la necessitessin, el que dic jo, si tu vas a un poble, doncs, no? Dins del territori català tenim molts pobles que és necessària. Avui dia no tant, perquè la gent va al súper i no obre la boca, compra i se'n va. Abans hi havia botigues i parlaves amb la botiguera i la gent hi havia de costat. Tot això es perd socialment. No? Però dins de l'escola, clar, mantenir aquesta militància que ve des dels anys 70 i, clar, tots aquells ja s'han jutjat, molts ja no hi són. I alguns ja estem acabant, ja acabem la feina, ja l'hem acabat. Clar, és això, d'alguna manera, clar, no hauria de ser així, però clar, no som normals. Vull dir, no som un país normal. I mentre no ho siguem. Jo és que estic patint perquè ja volien que marxés un quart i jo els he dit, sisplau, deixeu-vos a marxar dos quarts, perquè aquí es fa també després una activitat cultural, crec. Però m'agradaria que si algú té alguna cosa més a que... No, només vull dir, perdó, no. Perfecte. No, digues. Res, jo simplement volia dir que, bé, jo he explicat també una mica la situació del País Valencià, però realment perquè la veig molt semblant al que està passant a Catalunya i ara de moment és com que ens han dit, val, de la sentència del 25%, res, és com que s'ha aturat. L'any passat farem la manifestació aquella, un dia de vaga, ja està, silenci.
Val. El País Valencià va passar igual. O sigui, el 2018, quan vam portar la sentència, va ser com que, ostres, ens van a posar el pla plurilingüe i tots una mica de por, sobretot a la zona, jo soc de Sueca, allí jo sí que m'he criat 100% en català, he tingut aquella sort. I clar, o sigui, al meu institut, quan van comentar allò de ara ens posaran anglès, 15% d'anglès, 25% de castellà, ostres, però si no sé ni dir buenas tardes, era tot una mica així, no? I clar, aquí és com que l'any passat ens van fer una miqueta com la por de buah, que vindrà el 25% i ja està, s'ha calmat. Però ara què? Ara estem dormits. I per això jo era com que intentava incitar una mica a què farem quan realment la tinguem a sobre? Què farem? Perquè a València no va passar res. A València, quan va sortir aquella sentència, clar, venia d'una persona que era Vicent Marçà, que en teoria estava en compromís, que és el partit polític que sempre hem pensat que era del nacionalista. Aleshores, sí, clar, sí, els nostres ens fan això, no? I clar, el que passa aquí és que ara, val, ara no tenim res, no ens han dit res, no hi ha sentència, estem en un com esperant, no? Val, i quan passi, què farem? Ens continuarem quedant parats i serà com, val, doncs, ja ens l'apliquen. Perquè a València va passar això. 2018 ens l'anuncien. No passa res, ve la pandèmia. Val, la pandèmia ens adorma tots. I aleshores l'any següent ja, el març, ens diuen no, és que aquest claustre ja s'aprova el pla plurilingüe i el curs que ve ja fem les graelles 15%, 25%. I ja ens va venir. Aleshores, els instituts realment sí que eren capaços de moure's i ser conscients que s'havia de lluitar contra allò, sí que van saber reaccionar i els professors que parlaven català a totes les classes van dir posa'm a mi el 25%, que jo no faré castellà i tu li la colaràs a inspecció. Perquè el que comentàvem, ni es llegeixen el pla lingüístic del centre, ni inspecció fa res per controlar que realment es parla català o no es parla català al centre. Per tant, si hem de confiar o bé en l'administració, o bé en els nostres polítics. Anem perduts. Estem molt bé. Tot i així, som la dotzena llengua més important del món. Sí. Imagineu, si fóssim normals, estaríem a la Champions. Si us sembla bé, concluirem aquesta xerrada col·loqui. Moltes gràcies a tots i a tots que hi ha dit, especialment a vosaltres. I, bueno, només dir-vos que en principi i al final la vostè que estarà sempre en defensa de la llengua catalana i ho farem a les escoles, al carrer i on...